ganador del combate y campeón Esquina Roja, Pol Lloret. Pol Lloret es va proclamar dissabte a l'International Gym de Canovelles campió d'Europa sots 18 de Muay Thai. El lluitador de Canovelles es va imposar en el combat pel títol de la categoria sots 18, menys 57 quilos, al letó Nikita Bricis. Un combat a 5 assalts que es va decidir en favor de Lloret pels punts. El combat va ser difícil, hi havia molta voluntat per als dos rivals, per al rival, per fer un bon combat. Era un company meu de selecció, un amic també, però és letó. Llavors van fer l'europeu, el combat va ser de 5 assalts de 2 minuts i ja l'esforç físic es notava moltíssim. Després que la pandèmia obligués a l'ajornament d'aquesta Golden League el passat mes de novembre, l'International Gym va treballar per poder acollir la prova, que finalment es va celebrar aquest passat dissabte a porta tancada i en streaming en directe. Una oportunitat de competir que Pol Lloret no ha desaprofitat. La veritat que sí, que molt content ara i amb aquesta situació que estem vivint amb el coronavirus ha sigut complicat fer la vetllada, però al final s'ha aconseguit i ha aconseguit la victòria. Amb el nou cinturó de campió d'Europa sota el braç, Pol Lloret es prendrà ara una pausa en la seva carrera esportiva per centrar-se en els estudis, confiant en tornar al quadrilàter quan abans millor. Ara ja estaré una mica relaxat a l'hora de l'esport, perquè estic estudiant segon de batxillerat i és una mica dur. Llavors ara estaré entrenant normal, però sense una preparació forta, i ja quan acabi els estudis aquest any, una mica abans, ja començaré per preparar-me algun combat. Un exemple tant dins com fora i un lluitador que, tot i la seva joventut, té en el seu poder cinturons de campió d'Europa o fins i tot del món. Ya se ha perdido Nikita y no ha encontrado...